Hola, bona tarda a tothom. Gràcies per assistir a aquest webinar on volem des de la Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya i també des de l'Escola Massana compartir amb vosaltres l'experiència d'aquest Knowledge Residences que es van fer durant el mes del febrer a Domínguez de Granada. Aquests Knowledge Residences que han estat impulsats i finançats pel World Council Europe es van fer per reunir a diferents professionals vinculats amb l'artesania, en el sector de l'ensenyament, principalment, per poder posar en comú algunes coses de les que s'estaven fent en quant a ensenyaments d'artesania en els diferents països d'Europa. El cas de Granada va ser corregit amb el Centre de Referència Nacional de Granada, on aquesta experiència l'explicarà el Xavier Villas, el director d'Artesania de Catalunya, que va assistir-hi. I el Knowledge Exchange Residents de Dublín vam assistir per part d'Artesania de Catalunya jo mateix i també la Glòria Bonet de l'Escola Massana. I ella bàsicament ens van explicar un projecte molt interessant que tenen, un programa pilot a nivell irlandès, però que també és el primer d'Europa, que és el Creative Futures Academy, que això ens ho explicarà la Glòria Bonet. I després nosaltres vam explicar l'experiència de la Massana i les accions purament vinculades amb formació, però no són oficials, que fem des d'Artesania Catalunya, que això és el que us explicaré jo. Agrair-vos molt que sigueu aquí, que sabeu que estarem gravant aquest webinar per poder després també fer més divulgació, perquè pretenem també penjar-lo al YouTube del departament, perquè pugui arribar aquesta informació a més gent que pugui ser interessant. I al final de les nostres presentacions, si aneu deixant en el canal de preguntes i respostes, el Q&A, aneu escrivint allà els vostres dubtes o consultes i al final de les tres presentacions doncs les respondrem o entrem en debat, d'acord? Doncs, sense més, comencem pel Xavier Villas, que ens explica la seva experiència a Granada, d'aquest intercanvi de coneixement a Granada, al Centre Nacional de Referència. Centre de Referència Nacional d'Artesania, perdó. Molt bé, gràcies, David. Bona tarda a tothom i gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Bé, com deia, us explicarem una miqueta el que ens van transmetre a Granada al Centre de Referència Nacional d'Artesania. Com que no sé si coneixeu què és el Centre de Referència Nacional, què són els Centres de Referència Nacional, us faig una miqueta d'introducció. Són els Centres de Referència Nacional, que és una xarxa de centres que està, depèn, bàsicament coordinada per al Ministeri de Treball, en col·laboració amb el Ministeri d'Educació, per la potenciació i la promoció de la formació professional. N'hi ha 37 repartits per territori de l'Estat i allà vam conèixer dos, el que ens afecta directament, que és el Centre de Referència Nacional d'Artesania, que té la seu a Granada, i també vam conèixer el Centre de Referència Nacional de Joieria, que té la seu a Córdoba. En el curs d'aquesta residència també vam visitar l'Escola d'Arts i Oficis de Granada, en la qual explicava una miqueta com estaven estructurats la formació dels ensenyaments de règim especial en matèria d'oficis artístics que molts de les escoles de Catalunya coneixen. Comparteixo pantalla amb la presentació de... A veure si es vegi bé... En principi, bé, el Centre de Referència Nacional d'Artesania, com dèiem, està ubicat a Granada i és el Centro Albaicín, que, com veieu, és el centre de formació en matèria d'artesania, restauració i rehabilitació del patrimoni històric, artístic i cultural. Tal com dèiem, aquest servei, aquest centre de referència nacional rep fons del Ministeri de Treball i que es vehicula a través del Servei d'Ocupació d'Andalusia. Llavors hi ha un apartat que és l'aprovament de formació professional, que és la part d'escola, i després hi ha la part també del que és les acreditacions professionals, certificats de professionalitat,
que emet aquest centre de referència nacional a nivell de l'estat espanyol. Les àrees professionals de treball són, com veieu aquí, l'artesania tradicional, la fabricació i manteniment d'instruments musicals, la ceràmica i el vidre artesanal i la recuperació i manteniment artístic del que fa referència a aquest patrimoni històric i cultural. I tenen tres ubicacions. Una que està al convent de Sant Inés, que tenen les oficines que treballen en els dos àmbits, el centre de tallers, que són allà on es fan totes les formacions pràctiques dels oficis, i també després tenen l'apartat d'ubicacions en destí, que són les rehabilitacions que es fan en tallers específics a destinació. En aquest sentit, a Granada vam poder veure les restauracions que s'estan fent a l'Alhambra de Granada, del que és la conservació del patrimoni artístic de l'Alhambra. Com s'estructuren? El Centre de Referència Nacional té una estructura formada per quatre àrees, una d'investigació, desenvolupament i innovació, una de formació i test de les proves d'aquests àmbits formatius que desenvolupen, un apartat d'informació i orientació i una àrea del que és la gestió d'administració, comunicació i la gestió de la qualitat dels serveis que ofereixen. I aquí entrarem en un apartat que té la seva gràcia, que es va presentar en l'Assemblea General del Workers' Council que s'ha fet l'any passat, i que és que ells, les persones del Centre de Referència Nacional de Granada, ho van batejar com l'Octopus Game, el joc del calamar, en aquest el joc del pop, perquè és la diferència de com s'organitza la formació dels oficis artesans d'Espanya. Clar, penseu que aquesta informació, això tot es va donar, a part de nosaltres que estàvem com a representació del Consorci de Comerç d'Artesania i Moda, també hi havia representants de les organitzacions artesanes d'Escòcia, Anglaterra, de Malta, d'Irlanda. Vull dir que hi havia diverses representacions europees, a les quals doncs, es va sorprendre una mica l'estructura que teníem aquí amb aquesta formació, no? Bé, aquí aquest apartat, doncs, la formació artesanal es divideix en formació professional, en formació no formal, educació artística, estudis universitaris i després aquella formació específica dels serveis d'ocupació de les diferents comunitats autònomes. Aquí, com podeu veure, hi ha aquí una miqueta cada pota del pop té aquesta vessant, que és la part d'ensenyaments artístics de les arts plàstiques i disseny, que són els ensenyaments de règim especial, que són aquests d'activitats que hi ha música, dansa, arts plàstiques i conservació de béns culturals. Aquests ensenyaments artístics superiors, com amb el tema de ceràmica o titulació superior de vidre, després també aquesta titulació superior de conservació i restauració de béns culturals, després cap a la banda d'ensenyaments artístics professionals, aquests graus mitjans i graus superiors, i per tant aquí veieu que hi ha tot unes varietats de possibilitats de formació en matèria dels oficis d'artesans. Per la que fa referència a el que és la formació dels certificats de professionalitat, aquí ja el sistema de la formació professional es divideix en aquestes dues parts, no? Formació professional per l'ocupació i la formació professional. I això es fa a través de formació amb aquests 21 certificats professionals. Aquí veureu que són aquests 25, 21 més 4, perquè són els que esteu aquí repartits, de vidre, ceràmica artesanal, de recuperació, reparació, manteniment artístic, tres d'aquests tres de joieria, aquests cinc de fabricació i manteniment d'instruments musicals, quatre que no s'estan aplicant en aquests moments, d'arts escèniques i d'artesania, aquests dos d'artesania tradicional. I com es fa l'avaluació i l'acreditació d'aquestes competències professionals? Doncs hi ha una primera part que es fa un assessorament, després es fa una avaluació i la tercera part que ja és acreditació i registre d'aquesta acreditació de les competències professionals. Aquestes competències professionals, com dèiem, tot això forma part a través del Ministeri de Treball i, en aquest cas, del CEPE del Ministeri de Treball i els serveis d'ocupació de les diferents comunitats autònomes, que són els que acrediten aquestes competències professionals.
Altres sistemes que tenen, que tenim a l'estat espanyol, doncs, evidentment, hi ha una formació no formal i una formació universitària, que és la que teniu a partir d'aquí. La formació no formal va amb uns catàlegs, amb un catàleg d'especialitats formatives que desenvolupa el servei públic i el CPE, com deia abans, i aquests serveis d'ocupació de les comunitats autònomes. Pel que fa a la formació universitària, doncs, hi ha tot aquests vessants, o de Belles Arts, Disseny, Arquitectura o altres estudis universitaris amb aquests graus i màsters en l'àmbit de la formació universitària. I, diguéssim, aquesta és, diguéssim, una miqueta tota la variant de lo que és la formació que s'està donant des de... Bueno, que primer, el que fa el Centre de Referència Nacional amb aquest apartat de formació professional i de certificació d'acreditació de competències professionals, això és una de les vies, i l'altra hem vist una miqueta una pinzellada de com està distribuïda actualment la formació en artesania en els diferents àmbits. Ara parlaré de compartir la pantalla. D'acord. I llavors, és un tema que és complex, no és senzill, vull dir, explicar-ho també costa una miqueta, però jo crec que hem vist aquí una pinzellada i, si de cas, en finalitzar les presentacions, doncs mirarem de contestar els possibles dubtes que hagin pogut sortir. Molt bé, moltes gràcies, Xavi. Crec que s'ha entès bastant bé. Jo, abans de passar a la Glòria, volia comentar que ja ho hem dit al principi, que els dubtes que podeu tenir ho poseu en el canal de preguntes i respostes, al Q&A, però veig que des del principi de tot la Maria Zavala tenia aixecada la mà. No sé si és un error o és que realment vol dir alguna cosa que no pot esperar. O... Maria? Bueno, en tot cas, si ens ho vols escriure pel xat, donem pas a la presentació a la Glòria i després, si de cas, doncs, si no és que és un error aquesta mà aixecada durant la presentació, doncs l'atendrem. Doncs, Glòria, tu mateixa doncs, compartiràs, com he dit abans, no? Aquest programa pilot del Creative Futures Academy, que han fet des d'Irlanda. I si et sembla, comparteixo la presentació. Sí, bona tarda. Jo us explicaré l'experiència pilot d'un entramat de tres institucions educatives que s'està duent a terme a Dublín. De fet, vam fer una visita el 8, 9, 10 de febrer a Dublín, gràcies al World Craft Council. Els membres d'aquesta comitiva, no?, d'aquesta visita, érem de diferents estaments educatius d'Europa. Hi havia una persona del Regne Unit, dues persones... Aquests som el grup de visitants que vam anar-hi. Els recalco perquè veieu quina va ser el format de la visita, que crec que és interessant. Hi havia una persona del Regne Unit, dues persones de Països Baixos, una persona de Portugal, una persona de Malta i dues persones de Catalunya, el David Places i jo mateixa. A Dublín, en principi, ens van rebre a la seu el primer dia d'una de les tres institucions que formen part d'aquest pla pilot. És interessant perquè és un pla pilot que el que fa és ajuntar una escola d'arts i oficis amb una trajectòria bastant tradicional i, per acostar-ho a casa nostra, jo diria que molt semblant a les escoles d'arts i oficis com pot ser a la institució on jo treballo, l'Escola Massana, una escola on hi ha diferents departaments lligats a les arts suntuàries, com pot ser tèxtil, joieria, arts gràfiques, no? Doncs, jo crec que el paral·lelisme amb l'Escola Massana és bastant oportú, o amb escoles com pot ser la Llotja o pot ser l'Escola d'Art d'Olot o de Vic, doncs aquest tipus d'institució, centenàries, moltes d'elles. El que han fet és unir esforços entre aquest tipus d'escola tradicional d'arts i oficis amb l'Institut d'Art i Tecnologia de Disseny, que és una institució molt més jove i que el que fa és tenir un perfil d'alumnat molt més vinculat a les arts visuals. I la tercera pota d'aquest projecte pilot és la Universitat de Dublín, que és molt forta, tal com ens van comentar, en la branca d'art i d'humanitats.
però més des del pla teòric, no? o diguéssim de recerca a nivell universitari. Per tant, hi ha una part que són les dues primeres institucions que us he citat, que és el National College of Art and Design of Dublin, que és aquesta mena d'escola d'arts i oficis, i l'institut més tecnològic, que fan estudis d'audiovisuals, i la tercera pota, que és la part més acadèmica, que és la universitat. El nom que li han posat en aquesta mena de campus virtual que uneix les tres institucions és Creative Futures Academy. Creative Futures Academy és com una mena de marca que el que fa és aprofitar el know-how i els cursos que es fan a tots tres centres formatius per separat. Per tant, Creative Futures Academy no és un edifici físic, no és un campus, sinó que és aquesta mena de paraigua que unifica els tres estaments existents prèviament. Tot això ho han fet gràcies a que han rebut un finançament quantiós, crec que van parlar d'uns 25 milions d'euros a invertir en aquestes tres institucions des del curs passat fins a l'any 25, per poder invertir aquests diners en oferir aquesta formació en aquestes tres institucions. Ells el que pretenen és que l'alumnat pugui tenir una formació molt flexible, cosa que de vegades xoca una mica amb el corset, no? amb la regulació de la formació oficial o la formació reglada del nostre país, no? Vull dir que jo vaig trobar que era un projecte molt ambiciós perquè fins i tot en alguns moments els seus representants ens parlaven d'un objectiu últim, no? A llarg termini, d'una mena d'universitat europea on un estudiant pugui fer un seguit de crèdits en un campus i després completar la seva formació en un altre lloc. És a dir, que el programa Erasmus es veuria completament superat per aquesta nova manera d'entendre la formació, que seria molt més en xarxa, molt més en xarxa i amb un itinerari curricular molt més individualitzat, perquè potser un alumne pot fer alguns crèdits en una institució, alguns crèdits en una altra, i anar construint una formació molt, molt adaptada als seus interessos, però aquí, sobretot, sense oblidar que hi ha una cosa que ens van recalcar moltíssim, tant la Louise Allen, que és la directora de Creative Futures Academy, com els directors de cadascuna de les diferents institucions que en formen part, que ells el que volen és estar molt en sintonia amb les necessitats del mercat, és a dir, amb les necessitats de perfils professionals que necessita el món empresarial del dia a dia. Per tant, ser molt flexibles en l'oferta educativa per tal de donar resposta a les necessitats de perfils professionals de l'empresa i de la indústria. Hi havia una dada que a mi em va sorprendre molt, que no sé com la van quantificar, però ens van parlar d'aquesta xifra que el 3% de la població d'Irlanda es dedica a la creació o a feines creatives que tenen a veure amb el sector creatiu. Clar, no sé exactament què s'entén o què volem entendre per sector creatiu, però el que és clar és que ells veuen en aquests perfils creatius de les persones formades en les escoles d'art i oficis, en les escoles de disseny i tecnologia o en el camp de les arts, encara que sigui des del punt de vista més universitari i més teòric. Per tant, un 3% de la població està rebent formació o ha rebut formació en aquests àmbits, no? Vull dir que és una xifra que ens posa molt en context i ens posa molt en quines proporcions o en quina dimensió de població afecta qualsevol iniciativa que tingui a veure amb la formació. Estem veient una sèrie de dades que ens van anar presentant durant el primer matí de la nostra visita. Ja us he dit que vam ser-hi 3 dies. El primer matí ens van explicar com funcionava la Creative Futures Academy, que és aquesta mena d'institució paraigua que agrupa les tres potes, i què és el que tenen, què és el que han fet fins a dia d'avui i què és el que els hi queda per desenvolupar fins a aquesta data, que és
el 25 d'abril, l'1 d'abril del 2025, que serà quan han de fer la rendició de comptes de la injecció de capital que han rebut per poder-la tirar endavant. Ja veieu que tot té a veure amb aquesta idea de flexibilitzar els currículums i internacionalitzar la formació, no? Que qualsevol alumne pugui fer intercanvis o estades en altres llocs i que sigui molt fàcil la convalidació dels crèdits, com esteu veient aquí en el punt 4 d'aquesta diapositiva. Més coses que ens van explicar, podem passar endavant d'aquesta diapo. Evidentment, com us deia, hi ha una forta vinculació entre la formació i la demanda de les sortides professionals, que de vegades és hi ha un gap, com ells deien, no?, en anglès, o sigui, hi ha com una mena de forat o de baula que de vegades es perd entre la formació i el món de l'empresa. I aquí els esforços es tracta d'ubicar-los, no?, en la direcció de poder unir el que és l'etapa formativa amb l'etapa d'inserció laboral i treball, no?, i començar ja la carrera professional. Llavors, com podeu veure, en aquesta marca, no?, en el Creative Futures Academy, hi ha un gran protagonisme del món empresarial que es veu alimentat pels professionals que sortiran de la formació, no? I aquí ja veieu tota la corrua de logotips de les empreses, que moltes d'elles estan lligades al món audiovisual, eh? Vull dir que fins i tot, i això també ens passa, per exemple, això en el dia a dia de Massana, a vegades és sorprenent perquè parlem d'arts aplicades, que sembla un concepte decimonònic, de vegades, no?, com superat, quan en realitat hi ha moltíssimes oportunitats de feina i de desenvolupament professional lligades als ensenyaments artístics. O sigui, tot, per exemple, nosaltres tenim alumnes d'escultura que tenen moltes sortides professionals en tot el que és escenografia, i no només per teatre, sinó també per cinema, per televisió. Vull dir que compte, perquè a vegades ens mentalment pensem en arts aplicades en una direcció, quan en realitat tenen molt a veure amb professions emergents, amb professions que ara mateix poden estar en constant evolució. No? Llavors ja veieu que aquí moltes de les institucions vinculades són ràdio, televisió, cinema, vull dir que era un camp molt interessant per recórrer, i des d'Irlanda ens deien això, no?, que eren molt conscients de la necessitat de professionals en aquests llocs, no?, en aquests llocs clau. I aquesta llista que es veu en petitet de la taula de la dreta són tots els cursos de postgrau que oferta ara mateix la Creative Futures Academy. Clar, s'ha de tenir en compte que hi ha com quasi 40 titulacions de postgrau, gràcies a que, i que a més tenen una quantitat d'alumnat gairebé total, vull dir que han omplert molts d'aquests cursos que oferten, s'ha de dir que, clar, han aconseguit un finançament europeu que els permet ofertar aquesta formació a un cost molt baix o quasi gratuït. Doncs, evidentment, estan triomfant aquests cursos, però clar, és perquè estan en una finestra d'oportunitat molt graciosa, no? Perquè clar, són uns cursos que gairebé ara mateix a l'alumnat els sortien gratuïts. Clar, s'ha de veure això com es normalitza, no?, i s'aterra. Però com a llançament, clar, han començat per todo lo alto, no?, diguéssim. Aquí podem veure una mena d'organigrama en el que s'explica és la missió i la voluntat d'aquesta institució, no?, de Creative Futures Academy, on s'hi uneixen, doncs, diferents inputs, eh? Fins i tot és una animació on el que podem veure és que allò que pensem, allò que fem, allò que recerquem i els conceptes es poden anar intercanviant
no? I a tot de paraules clau que ens donen la filosofia de la institució. Podem jugar a fer 10.000 combinacions en aquest organigrama o en aquest mapa mental de conceptes, eh? Bueno, és el que dèiem abans, eh? Buscar el màxim de flexibilitat en els itineraris formatius. I algunes de les xifres, eh, que us he anat dient. O sigui, fins ara les fites que han aconseguit amb aquest programa, per nivell d'alumnes matriculats, per nivell de titulacions que oferten, institucions amb qui han col·laborat, altres països amb els que tenen contacte, vull dir que aquí veiem un resum amb dades, no, amb xifres de les seves fites. Això és el que us deia fa un moment, eh? Estan molt pendents de quines són les necessitats potencials del mercat i intentar-s'hi adaptar de manera molt àgil, val? Això costa molt, això realment costa, perquè els que estem en institucions educatives ja sabem que qualsevol canvi en els currículums és molt lent. Però el que sí que és molt interessant de la seva experiència és l'atreviment de no tenir por de barrejar institucions amb nivells molt diferents. O sigui, estem, per una banda, tenim el que podria ser l'equivalent de cicles formatius, per tant, de secundària postobligatòria o fins i tot d'una FP, amb continguts de grau o de postgrau. I intenten fer la quadratura del cercle de dir, home, això es pot, en un itinerari individual es pot combinar, podem anar afegint capes, pot haver-hi algú que faci un cicle formatiu i després un grau o un postgrau, o que això ho barregi, que hi hagi alguns crèdits d'una banda i d'una altra i que pugui transitar per totes aquestes opcions, no? I és veritat que és molt ambiciós, eh? I que no sé com es menja això. Vull dir que cada sistema educatiu és diferent, però com a prova pilot, el fet de tenir com a objectiu aquesta flexibilitat i aquesta adaptabilitat al mercat, penso que com a objectiu sí que era una gran lliçó, era un gran punt de partida almenys. Bueno, aquestes són una mica els objectius enllistats un per un de la institució. I aquestes són les branques de, diguéssim, dels grans grups del tipus d'ensenyament que ells fan, eh? Clar, tenint en compte que estem unint les carreres de tres institucions diferents, per tant, hi havia moltes especialitats diferents. Evidentment, aquí cadascú arriba a un estadi, que és el que deia fa una estona, eh? O sigui, la formació per nivells, des del nivell 1 fins al 9, que seria des del preuniversitari fins al programa de doctorat, ells ho tracten per nivells, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, fins a 9. És un llenguatge que a nosaltres ens costa una mica perquè no coincideix exactament amb com tenim nosaltres ordenada la formació reglada. I bueno, aquí ja veieu, no?, quins són els objectius de la seva formació i cadascuna de les institucions en quins àmbits es mou, eh? Els tres punts de sota són les tres institucions que formen part. El National College of Art and Design, que seria l'escola més d'arts i oficis, la Universitat College de Dublín, que és la part acadèmica més de graus universitaris, i l'IADT, que és aquest institut més tecnològic de disseny i audiovisuals. Va haver-hi una de les xerrades a les que vam assistir durant la nostra estada, que és una alumna becada de la universitat, que ha fet un anàlisi quantitatiu, sobretot quantitatiu, de tots els cursos que oferta Creative Futures Academy, quins nivells de matriculació han tingut, d'individus que han completat aquella formació, bueno, doncs tot
tot molt, diguéssim, un registre, com una foto fixa de l'experiència d'aquest pla pilot, que durarà doncs, aquests anys que han tingut aquesta injecció econòmica, fins a completar el pressupost, i així ells tenen comptabilitzat exactament què els hi ha funcionat més i què menys. No? I ja veieu aquí com es distribueix en aquesta gràfica de barres l'ocupació de cada curs. Evidentment, hi ha tota una capa que en la que es vam insistir sobretot el segon dia de la nostra estada, que va ser com, a banda d'aquesta voluntat de formació i d'adaptar-se a les exigències del mercat professional, també hi ha una gran consciència medioambiental, hi ha tot un discurs de reciclatge, d'aprofitament, d'economia circular, que també va ser molt interessant tot aquest debat que vam tenir junt amb els estudiants i amb els professors de l'escola, i que va ser molt, molt enriquidor. Ja veieu també que hi ha cursos dels que oferten que no són a temps complet, sinó que són a franges de mig temps o fins i tot més residual. I tot camina, jo crec, tot rema en la mateixa direcció, que és, si algú està necessitat de formació, oferir-li totes les possibilitats, no? Totes les vies, perquè si té 2 hores setmanals per poder completar aquesta formació, que ho pugui fer. O sigui, que no són un tipus d'estudis que exigeixin temps complet o que exigeixin una dedicació exclusiva. Llavors, doncs, està molt bé veure que, doncs això, que hi havia alumnes que igual són professionals, això també ho veiem, en les nostres escoles, no és que ens sorprengui, Però el fet de posar-ho de relleu i de potenciar-ho sí que era molt, molt interessant. Aquí veiem, en aquestes gràfiques, ja us dic, això era un estudi molt concret d'una noia, mira, us la cito, Emma Buffel és l'alumna becada que va fer tot aquest estudi per quantificar els resultats d'aquesta oferta educativa, no? Que està molt bé, perquè de vegades no arribem a tot i ofertem una sèrie de coses i després no ens queda temps per veure quin retorn ha tingut aquests cursos, aquesta formació. I ells, doncs mira, com que realment han comptat amb aquest pressupost per poder-ho dur a terme, han pogut completar fins i tot aquesta part d'autoavaluació. Jo crec que més o menys el que us volia explicar, crec que és tot, que en la presentació, vull dir que la podem passar i la podem veure, però més o menys el contingut era aquest. Moltes gràcies, Glòria. A tu. La veritat és que és un format molt innovador. Crec que ho he explicat prou bé, malgrat que és conceptualment bastant complexa. I em sembla que acabem aquesta diapositiva amb les paraules de l'Ursula von der Leyen, no? La presidenta de la Comissió Europea, on parla precisament, no? On resumeix en un paràgraf tots els valors que engloba el Creative Futures Academy. Doncs està molt bé, sembla que l'hagin escoltat, no? I hagin dit, anem a fer-ho, no? Clar, si és ella la que reparteix els diners, està clar, bé, no? Clar, que li sembli que li fem pas. Bueno, era una petita broma. Sí, no, però és tal qual, al final és, no? És escoltar què necessita la gent, no? En aquest cas la indústria, i mirar que l'escola s'adapti i pugui oferir, eh? També cal dir que perquè passi això cal tenir una indústria. Ah, sí, sí. Clar. Clar. Que potser a Irlanda sí que tenen una indústria, temes creatius, no? Aquest 3%, que segurament si miréssim a Catalunya o a l'estat espanyol, m'imagino que devem estar per sota. Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo ara, si us sembla, us vull fer una breu presentació sobre el que vam explicar per part d'Artesania a Catalunya, del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, perquè això era un intercanvi. D'acord? Ells ens explicaven què feien i nosaltres, cada institució, explicàvem què estaven fent envers
de la formació vinculada amb l'artesania. I malgrat nosaltres des d'Artesania Catalunya no tenim competències en ensenyament, sí que és veritat que fem coses, tenim programes, tenim esdeveniments, tenim, bueno, programem certes accions que sí que van enfocades a formar l'artesà, no? O a avançar-nos una mica també a les necessitats que pugui tenir els futurs artesans. Aleshores, ja que aprofitem que tenim aquesta audiència aquí, que està vinculada al món de l'ensenyament i també del món professional, de les associacions, doncs volíem fer un recordatori d'aquests projectes que tenim Artesania a Catalunya vinculats amb l'educació o amb el training, diguéssim, amb la capacitació professional. Tenim actualment a Artesania Catalunya, des d'Artesania Catalunya estem fent tots aquests projectes que veieu aquí a pantalla, que tenen d'alguna manera alguna cosa a veure amb formació, en complementar, evidentment, una formació que no és reglada, però sí que mirem què necessita el sector i mirem què se demanen els diguéssim, el talent emergent que tenim al nostre país. I mirem d'oferir-los coses una mica a mida que potser aquests currículums oficials no poden. Perquè, com deia la Glòria, doncs canviar aquests continguts oficials és molt complicat i també tenen el temps que tenen. Aleshores, nosaltres podem, en aquest sentit, des d'Artesania Catalunya, ser una mica més àgils i oferir-los coses una miqueta més a mida. Anirem mirant-los. Segur que alguns de vosaltres ja el coneixeu. El Craft Now, doncs l'última edició la vam fer al gener d'enguany. És aquest festival d'artesania i innovació, que és un festival, sí, però realment és un festival on la gent ve a aprendre, ve a compartir, però també a aprendre, perquè es presenten moltes innovacions. De fet, és un festival sobre artesania i innovació. I tot això ajuda, a part de tota la part de networking que es fa entre la gent que ve, no, a que puguin estar... que s'enterin de coses que estan passant, també inclús de noves tècniques, de noves tendències en diferents oficis i inclús de tecnologia, no? que puguin aplicar en els seus tallers. Bueno, passo per sobre, això ja ho coneixeu. El Crafts to Be serà la primera trobada que farem des del Consorci de Comerç Artesania i Moda entre empreses artesanes i empreses industrials per oferir-los aquesta plataforma on es podran trobar i intercanviar coneixement i veure com l'artesania pot dotar de valor afegit als projectes de la indústria. Això és un projecte nou, encara no s'ha fet la primera edició. Aquí es farà a Barcelona al Roca Gallery de Barcelona a l'octubre. I bueno, estem treballant amb això, és la primera edició, però sí que avançàvem que havíem detectat aquesta necessitat, en aquest cas, de formar a les empreses perquè entenguin el que l'artesania pot fer amb ells. Per tant, no és una formació directament sobre artesania, però sí que és una formació vinculada amb l'artesania, perquè el que farem és pedagogia en el món empresarial i industrial sobre les possibilitats que té l'artesania i que són aplicables en els seus negocis, no? I en els seus processos productius, com per exemple l'automoció. El Craft Tech també és un esdeveniment que hem anat programant des d'Artesania Catalunya, en el que és una sèrie de conferències, de xerrades i de tallers, en el qual doncs es posarà el focus en noves tecnologies, si es veuen totes les possibilitats d'implicació entre aquestes noves tecnologies i els oficis artesans. Neomateria, aquest projecte que ja porta, bueno, ha anat itinerant per diferents països i ciutats. L'última va ser a Granada, precisament, va ser una col·laboració amb el Centre Internacional d'Artesania, en el qual, bueno, va començar tot com una recerca en nous materials per fer una exposició, però ara estem ja amb la segona fase, en la qual van sortir uns 40 nous materials per aplicables a diferents oficis artesans. Volíem fer la part pràctica d'aplicació, que els artesans poguessin realment agafar aquests materials i començar a fer ells. I ara estem en aquests workshops que s'han fet a Barcelona i a Granada, el que ja, acompanyats de monitors que són experts en aquests nous materials, els ensenyen com aplicar-los.
i esperem que això la veritat està generant molt coneixement, es va actualitzant en cada nova edició i el que ens estem donant compte és que hi ha una necessitat i una demanda per part dels nous creatius per poder aplicar aquests nous materials, no? I com és una disciplina més o menys nova i és molt innovadora, doncs tampoc tenen tanta informació a l'abast. Per tant, accions com aquests workshops són molt benvinguts dins del sector artesà. I estem treballant per mirar de poder portar-lo també a la resta, bueno, de l'estat espanyol i també a d'altres països. Incomoda't és un seminari que es va fer també des d'Artesania en col·laboració amb l'Escola Massana. És un medi professional dins del projecte de Talent Jove, en el qual també en aquest cas s'englobava en el tema d'electrònica tèxtil, i també es mirava d'apropar en aquests joves que són futurs professionals de l'artesania, doncs introduir-los també aquestes noves tecnologies i tècniques més específiques en el seu sector i que també entre tots i fent xarxa poguessin doncs anar innovant, no? I aplicant-lo en els seus projectes professionals. A la mateixa línia hi ha aquest altre seminari, ja toca amb la fibra, que aquest estava basat en fibres vegetals, val? I seria doncs, el mateix, un seminari especial per aquests joves estudiants o joves professionals que volen doncs, innovar dins el seu ofici concret, que en aquest cas eren les fibres naturals. Poden venir d'altres disciplines, però sí que en algun moment del seu procés volen incloure aquest material o aquest ofici o aquesta tècnica o aquest procés artesà. Tots aquests projectes, sempre que els programem, us ho dic, que són projectes puntuals i específics, però sempre tenen molt bona acollida entre el públic, i el feedback que recollim és molt positiu. I pels artesans que hi participen, no? Més com a monitors o com a docents, també és una experiència molt enriquidora. Tenim aquest altre projecte amb l'IEDE de Barcelona, que, com sabeu, és una universitat, és l'Institut Europeu de Disseny, el qual ja portem 9 edicions, si no m'equivoco, i cada curs els alumnes de tercer de disseny de producte han de crear un producte fet amb algun material o tècnica artesana. Aleshores, per ells, que són estudiants de disseny, és una introducció a l'artesania que no deixa de ser que coneguin, que sàpiguen tot el que l'artesania pot fer per ells com a dissenyadors, i al futur, quan tinguin els seus estudis de disseny o treballin dins d'empreses, podran tenir en compte, gràcies a aquesta pedagogia que s'ha fet durant el seu grau universitari, podran tenir en compte aquestes disciplines artesanes i aquestes col·laboracions amb tallers artesans. I la veritat que també és un programa que té molta acceptació dins de l'IEB, i, bueno, i continuem treballant-hi. Segurament l'any vinent, d'aquí 2 anys, farem una exposició de tots els projectes que s'han anat fent durant aquests anys i que la veritat que n'hi ha de molt macos. D'aquesta manera s'assegurem que els dissenyadors del futur tinguin en compte l'artesania. També des de fa anys, des d'Artesania Catalunya, es programa a l'Escola d'Art i Superior de Disseny Llotja una conferència anual on expliquem a tots els alumnes de disseny de Llotja, no els d'artesania. Fixeu-vos que són accions, en aquest cas, pensades pels dissenyadors, perquè hi ha aquesta frontera que es va desdibuixant, no? I que sí que és veritat que a Llotja també tenen molts estudiants d'oficis artesans, però aquests no els hem de convèncer. Aquests ja saben el que l'artesania pot fer per ells. En canvi, tot el gruix dels estudiants de disseny gràfic, de disseny d'interiors, de disseny de moda, de disseny de producte, doncs tots aquests són els que necessitem d'alguna manera fer-los arribar totes les bondats i totes les eines que tenen al seu abast si treballen en col·laboració amb artesans o incorporen processos artesans ells mateixos en els seus projectes. I aquesta conferència anual que els hi fem allà a l'escola està orientada a això, a tots aquests estudiants de disseny, no d'artesania. I bé, ja està, perquè l'última diapositiva no és per aquí, perquè sí que la vaig explicar allà a Dublín, però no, a nosaltres no ens cal per aquest motiu.
Doncs aquests són els, una mica serien els programes relacionats amb formació que nosaltres, Artesania Catalunya, sense tenir competències i sense ser formació reglada, intentem anar cada any programant per impulsar el sector artesà i per, d'alguna manera, enriquir el coneixement tant dins dels professionals actuals com els futurs professionals dins de les escoles o com altres prescriptors que no són artesans però que sí que en la seva activitat professional poden incloure l'artesania. Doncs bé, no us volem robar massa més temps. Portem més altres coses representant. Per tant, si us sembla, passarem als dubtes o a les qüestions que pugueu tenir. Si algú té alguna pregunta, seria el moment de fer-la. Sembla que no tenim cap pregunta. Almenys jo no la veig. Bueno, esperem que, si no teniu cap pregunta, que sapigueu que aquest webinar l'hem estat gravant. La nostra intenció és publicar-ho dins del canal de YouTube del departament. No sé si des de l'Escola Massà també en pugueu fer alguna difusió addicional per la gent que la pugui interessar, perquè estigui disponible aquesta informació. Com ja ha dit abans la Glòria, és una cosa que és difícil d'aplicar al propi de Dublín, no? En el nostre context educatiu, però bueno, en tot cas és saber, és, jo ho veig com algo inspiracional, no? Com dient, bueno, tant de bo algun dia poguéssim tenir aquest finançament i algú que lideri aquest projecte des del món de l'ensenyament, no? Tant de bo fos possible també. I per la resta, nosaltres d'artesania doncs, continuarem fent aquest tipus de programes més específics, pensats en impulsar la disciplina en diferents àmbits, en diferents sectors professionals i productius. I si alguna vegada penseu que puguem fer alguna cosa amb les vostres institucions, doncs sabeu on som. Estem superoberts a escoltar idees i engegar nous projectes. Doncs bé, si ningú té cap pregunta, que sembla que no, ens despedim aquí. Voleu dir alguna cosa, Xavi, Glòria? No? Moltes gràcies i sí, ojalà aquesta difusió a banda del directe d'avui pugui arribar a totes les persones que havíem convidat a la xerrada, que ja els enviarem el link de la mateixa manera que els vam convidar, si no hi hem pogut ser, els hi enviarem l'enllaç i així, doncs, quan tinguin una estona s'ho podran revisar, que ens interessa molt que, per exemple, algú del Departament d'Educació pugui, o del Consorci d'Educació, pugui accedir al contingut del que hem explicat ara. I tant, així ho farem. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots per la vostra atenció i bona tarda. Bona tarda a tothom. Adéu.